A més d'enfortir el rol de medicina i d'infermeria, es vol maximitzar les competències dels professionals. Es vol aprofitar la incorporació de nous rols com el del gestor de salut, que dona suport als professionals sanitaris, els descarrega de tasques administratives i ajuda a millorar l'experiència del pacient i la satisfacció dels professionals. A més, comptem amb les noves figures professionals. L'atenció primària comunitària és l'eix vertebrador del sistema sanitari, perquè és aquí on podem incidir en la promoció de la salut i la prevenció de la malaltia o el seguiment d'aquesta. Molts o els principals problemes de salut de la població es veuen influenciats per aquests determinants i per les condicions de vida de les persones. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que... Prescrivint des de la consulta, però amb interacció amb el territori local, amb ajuntaments, amb serveis socials, amb casals i centres cívics, amb les escoles, un diagnòstic comunitari, participar amb els altres agents de les taules, passar les fronteres del CAP i interactuar amb les famílies i la comunitat. Tant al personal d'infermeria com de medicina de família, sent especialistes, no se'ls ha valorat prou en un model sanitari molt hospitalocèntric. Juntament amb d'altres professionals com treball social, acompanyen al llarg de totes les etapes de la vida les persones que tenen assignades com a referents. Però degut a aquesta visió integral de salut, la persona necessitarà intervencions d'altres professionals. La figura del dietista o nutricionista dona suport als professionals sanitaris en temes generals d'alimentació i de tractament dietètic nutricional. També participa en intervencions comunitàries de promoció de l'alimentació saludable. Hi ha malalties com pot ser la diabetes, l'obesitat, l'hipertensió, amb un cost molt elevat per al sistema de salut públic, que són susceptibles de millora gràcies a establir uns bons hàbits alimentaris. Fins ara, l'actuació de la fisioteràpia s'ha enfocat des de la rehabilitació. Amb la incorporació del fisioapic es pot enfocar des de la prevenció i la promoció de la salut. Podem incorporar consells d'activitat física i moviment, pautes per la salut en general i en específic, i poder millorar així l'adherència d'aquesta persona en el seu tractament. Podem fer un treball grupal fent exercici terapèutic combinat amb prevenció i promoció de la salut. És a dir, educació sanitària en diferents temes. Per exemple, podem parlar de l'anatomia, conèixer què tenim al genoll, què més higiene postural, rimes del dolor, habituació de nou a l'activitat física. Estem realitzant grups educatius de genoll, d'espatlla i d'esquena. També fem tallers de sol pelvià, en postpart i en perimenopausa, i fem algunes intervencions puntuals en el taller de cuidadores. I sortint a la comunitat, estem realitzant el programa Més Àgil, que combina l'exercici físic com a prescripció mèdica, la nutrició i el benestar emocional. També estem realitzant marxa nòrdica, passejades en els dos territoris del nostre CAP i participem en les escoles de salut. Sabem que l'exercici terapèutic, realitzat de forma progressiva i controlada, pot ajudar en processos de desmedicalització. I d'aquesta manera ajudem a millorar la qualitat de vida de les persones. En el marc de la salut bucodental es protocolitzen les revisions escolars als infants i es defineix els grups de risc en els quals cal focalitzar les activitats preventives, com ara sellatges i fluoracions. A poc, altres grups de població, com ara gestants o pacients amb risc de càncer oral, passen a formar part de la població diana de les activitats de prevenció i promoció de la salut oral. El resultat esperat de la higienista bucodental a la comunitària de totes aquestes activitats és la millora de l'educació sanitària i la realització de tècniques preventives i de promoció de la salut. En el meu dia a dia al CAP trobo persones que, més enllà d'un diagnòstic, el que necessiten és un espai d'escolta. I això ho podem fer des d'aquesta visió més holística de la salut. Hem tornat a reprendre tots els grups que estàvem duent a terme el curs passat, com per exemple el grup de DOL, que és un grup obert, Mindfulness, que ha funcionat molt bé, hem fet moltíssimes edicions, tant per joves com per adults, cuidadors, que és un grup taller multidisciplinar. També reprendrem el grup de suport a mares, grup transversal de dones, que té a veure amb la socialització de gènere. When the night has come and the land is dark and the moon
Cada vegada sorgeixen més esforços per formar equips assistencials multidisciplinars, amb les conseqüents barreres o dificultats, com poden ser la por a la pèrdua de competències i tasques, la resistència al canvi, el desconeixement de la necessitat del nou rol, l'espai físic de treball, la càrrega assistencial, la complexitat dels casos, entre d'altres. El pas de tasques des de medicina a altres professionals de la salut ha plantejat dues grans preocupacions. Per una banda, la seguretat dels pacients i, per altra, la qualitat i disminució de la continuïtat assistencial, tot i que ens trobem amb l'oportunitat de remodelar la manera de treballar i organitzar el procés d'atenció, permetent als professionals sanitaris centrar-se en les tasques que realment aporten valor afegit.